Els de Carles Durant van fer una demostració d'intensitat defensiva i va ofegar el Bilbao sense contemplacions. El Joventut ja havia agafat 10 punts de renda al primer temps, però el tercer quart Ventura va ofegar Smith, que era la seva referència, el va deixar en 0 punts, i juntament amb la defensa sobre Hackenson, que només va notar una cistella. Els verdinegres van agafar 25 punts de diferència i van trencar el maig. Ante Tomic va tornar a liderar la penya amb 21 de valoració en 22 minuts de joc. La solidesa de la penya va ser total i en cap moment va tenir llacunes, tot i encara no poder comptar amb el reforç de Brochanski i tenir les baixes de Ribas i Crac. La gran sorpresa del maig va ser que el jove del Prat Joventut, Miguel Malikalen, que va tenir molts minuts cobrint la baixa del desencertat Ellenson, va acabar amb 10 punts i 7 rebots. També va debutar l'italià Leandro Okeke i va tenir minuts Jordi Rodríguez. Hay gente en Badalona que me critica porque no roto con los jugadores. Bueno, por ejemplo, hoy Miguel ha hecho un muy buen partido y Miguel, lo que sí que es cierto es que hay ciertos jugadores que no hay que darles más responsabilidad de la que tiene, ¿no? Y es importante que los jóvenes jueguen, pero es muy importante que jueguen con los buenos, porque les da estabilidad, les da tranquilidad, ¿no? Hoy es verdad que ha dado sensación que nosotros estábamos más frescos. No me esperaba estar así, a ese nivel, ese partido. Yo creo que lo más importante es disfrutar y aprovechar las oportunidades que tengo o los minutos. Y sobre el primer equipo y el Prat, ahora mismo estoy aquí. Así que cuando me toque volver al Prat, volver y dar el máximo ahí también con ellos. Y compaginarlo ahora mismo, estoy solo con ellos. La penya no va estar sola a Mirivilla, perquè va viatjar al grup d'animació dels Dimonis i també diferents seguidors. Els verdinegres s'han entrenat aquest matí i demà marxaran cap a Letònia, on es tornarà a jugar el lideratge de l'Eurocup contra el Prometei ucraïnès.